Hola i benvinguts al vídeo sobre tècniques per aplicar primers auxilis a un corredor. A continuació tindrem un exemple visual sobre com actuar en diferents situacions. Davant un corredor que pateix esgotament extrem, intentarem facilitar-li una beguda isotònica per tal de rehidratar ràpidament el seu cos. Això facilitarà la seva recuperació. El deixarem reposar i tindrem molta cura de que no entri en hipotèrmia. En cas de lipotímia, la persona presentarà una tonalitat clara a la pell, amb símptomes de mareig o nàusees. Aquesta persona pot arribar a perdre la consciència. Haurem de posar la persona estirada a terra i haurem d'aixecar les cames per fer que la pressió retorni al cervell. Un cop la persona es trobi millor, anirem invertint la posició de cames a cap amunt i no permetrem que la persona s'aixequi ràpidament, donat que pot tornar a caure. ¿Bien? ¿Sí? Hem de saber interpretar el cop de calor. Ens trobem davant d'una situació complicada. La víctima presentarà la pell vermellosa, no suarà i estarà confusa. Hem de rehidratar la persona. Podem posar aigua a la pell per tal que s'evapori i li baixi la temperatura. La posarem còmoda a terra. La hem de protegir de la font de calor i és important no aixecar les cames. Amb un esquinç o fractura actuarem de manera similar sempre que sigui una fractura tancada. La nostra prioritat és mantenir la zona immòbil. És important que mai manipulem l'extremitat. No hem d'intentar corregir, simplement immobilitzar. Si no sospitem de cap fractura greu, podem arribar a realitzar una immobilització amb la nostra estera. Romandrem amb la persona fins que arribin els serveis d'emergència. Amb una possible hemorràgia, la primera actuació serà sempre aplicar pressió directa sobre la ferida. També podem elevar l'extremitat per mirar de baixar la pressió a la zona. Aplicarem un venatge compressiu que no retirarem mai i esperarem fins que arribin els serveis d'emergència. En cas d'hipotèrmia, explicarem què fer i què no fer, remarcant el què no s'ha de fer. Hem de prevenir a la persona de l'element que està causant la hipotèrmia. La hem de protegir. Si la persona encara tremola, podem fer fregaments per tal d'augmentar la temperatura. Mai hem de friccionar a la víctima en cas de que no tremoli. Podem donar una beguda tèbia sempre que no sigui una beguda vasodilatadora. No donarem cap beguda, com te, cafè. Haurem de fer-la entrar en calor de manera progressiva per evitar un xoc. Mai entrarem a la persona en temperatura d'una forma agressiva. Ha de ser progressiu. Hem de tenir molt present que encara que sigui estiu, a la muntanya la hipotèrmia sempre hi arriba, i més un corredor que està fatigat i que té poca capacitat per mantenir la calor corporal. Podem trobar, en un punt d'avituallament, si una persona s'ofega menjant, haurem de practicar la maniobra de Heimlich. Important, si la persona està tossint, només la hem d'animar a que continuï. Mai hem de picar a l'esquena. Si la persona deixa de tossir i presenta símptomes de taponament, aleshores ens col·locarem de manera lateral i procurarem fins a 5 cops a l'espatlla. Si això no és suficient, ens col·locarem a darrere, posarem les mans a la part tova de l'abdomen i pressionarem cap a nosaltres amb una maniobra ascendent. Si després de 5 vegades això no funciona, tornarem als cops, i així repetidament. Quan estem a darrere, és important que estem acoplats amb la persona i amb la cama entremig de les seves, per si la persona cau a terra, que no caigui de cop. En cas de parada cardíaca, hem de seguir les següents consignes. Ens hem d'assegurar d'atendre la persona sobre una superfície dura perquè la maniobra sigui efectiva. Inclinarem el cap cap enrere per tal d'obrir les vies aèries. Aprofitarem per comprovar que no hi hagi res a la boca. Ens posarem al lateral de la víctima
tocant amb els nostres genolls el seu braç. Col·locarem una mà per sobre de l'altra i amb els braços rectes ens posarem a la línia intermamària. Aplicarem una pressió de 5 centímetres aproximadament cap a baix i deixant retornar aquests 5 centímetres. El ritme serà de 100 compressions per minut. Si no som personal sanitari, no serà necessari que practiquem la seqüència 30 compressions per 2 insuflacions. Treballarem fins que arribin els serveis d'emergència. Si és necessari, demanarem ajuda a una altra persona. Un cop hem aplicat els primers auxilis amb una persona, hem de mantenir-la en la millor condició possible fins que arribin els serveis d'emergència. Sempre que sigui possible, la col·locarem en posició lateral de seguretat i romandrem al seu costat fins que arribin els serveis d'emergència, sempre vigilant les constants vitals i que mantingui la temperatura ideal. Un cop arribin els serveis d'emergència, estarem a la seva disposició per qualsevol necessitat. No us perdeu el pròxim vídeo on traurem el màxim rendiment del EDC Runner, l'equip de supervivència per un corredor. Estem en marxa, estem amb l'Andorra Ultra Trail Vall Nord.